Us presentem En Femení, un canal fet per a dones i dirigit a dones. Us anirem recomanant llibres de diverses temàtiques del nostre interès. Que el disfruteu! Avui us presentem el llibre de la Luann Grisendine. Aquesta autora és una neurobiòloga americana graduada a la Universitat de Berkeley. Va ser la precursora en el tema de la neuropsiquiatria focalitzada en el cervell femení, és a dir, per primera vegada es va plantejar que estudiar el cervell humà sense tenir en compte el gènere potser hi havia un esbiaix pel que feia la mostra d'informació. Va ser precursora i va veure que realment hi havia diferències sobre el cervell. El llibre de la Luann Grisendine, El cerebro femenino, s'estructura en diferents parts que segueixen l'evolució de la dona en les diferents fases de la seva vida. El cervell femení, pels estudis d'aquesta autora, sembla ser que evoluciona al mateix temps que evoluciona el cos humà, el cervell físic i tot el que implica la química cerebral va evolucionant al llarg de la vida i fa que ens comportem d'una manera determinada. És fàcil detectar els components neuronals en la fase de l'adolescència, de la maternitat, de la menopausa, i tot això implica una sèrie de comportaments que afecten a la vida de les dones. En fi, trobo que és un tema molt interessant, molt innovador, i jo us recomano que conegueu alguna cosa més sobre el vostre cervell femení des del punt de vista més químic. Recomano aquest llibre, sobretot, perquè tot i que sembla que la neurobiologia pot ser una branca molt complexa, és un llibre completament divulgatiu. No cal ser un expert per poder entendre el que t'estan explicant. Encara que hi hagi alguna paraula tècnica, de seguida te l'explica i pots fer un seguiment bastant còmode de tota la lectura. Així que no us tiri enrere la ciència, perquè la ciència està molt ben explicada i és assequible per tots nosaltres.